Anem a resoldre inequacions de primer grau amb dues incògnites utilitzant GeoGebra. Ho faré directament al GeoGebra Classic 6 perquè és molt ràpid. En aquest cas seleccionem la nostra funció a representar, aneu a l'entrada i directament teniu la zona on trobem les solucions de la nostra inequació de primer grau amb dues incògnites. Qualsevol punt que es trobi a aquesta zona de color blau seria solució, compliria aquesta desigualtat d'aquí. Per exemple, si voleu marquem un punt doncs que estigui a la zona de solucions, doncs aquí ho teniu. El punt 3,1 seria solució de la nostra inequació. Si us fixeu, 3 per 3 donaria 9, 9 menys 1 donaria 8 i 8 és més gran que 4. Per tant, tindríem ja directament la zona de solucions. Fixeu-vos que els valors de la recta no estarien inclosos a les solucions perquè ens ho dona en discontinu. Si, per exemple, aquí tinguéssim un més gran o igual, el que fa GeoGebra és dibuixar la recta en continu i això significaria que els valors que es troben sobre la recta serien solucions de la nostra inequació. D'acord? Què passa quan tenim un sistema? Doncs fem el mateix. El que farem serà copiar les dues inequacions. Copiem la primera. Aquí la tenim. Es dibuixa les solucions directament, l'interval solució, i ara copiaré la segona. La zona de solucions seria la zona on coincideixen les solucions de les dues inequacions de primer grau amb dues incògnites, és a dir, qualsevol punt que es trobés en aquesta zona d'aquí seria solució de la nostra inequació. Per exemple, és molt fàcil veure que aquest punt d'aquí, d'acord, el punt menys 1 compleix les dues inequacions. Molt bé, superfàcil, superintuïtiu. Recordeu que per poder introduir les inequacions teniu aquí un teclat que us permet introduir el símbol de desigualtat i, per tant, ràpidament podeu trobar quines són les solucions de les vostres inequacions amb el GeoGebra.